Al Projecte Home Balears tenim una organització interna basada en tres grans departaments. Un departament de comunicació i projectes, un altre departament que du tota la gestió econòmica i un departament terapèutic i de voluntariat, que és on està diguéssim, la major part dels professionals. Entre tots, ara mateix sumem unes 90 persones que fem feina a Projecte Home Balears. És important, de qualque manera, garantir que el model d'intervenció de Projecte Home Balears queda cobert des del punt de vista de la formació professional. Tots els nous terapeutes que entren dins l'entitat a través de, sobretot, el màster que fem no només a Projecte Home Balears, sinó a tots els projectes homes d'Espanya, un màster que se fa a l'associació Projecte Home en col·laboració amb la Universitat d'Oviedo, i és una mica el màster en intervenció en el model biopsicosocial d'intervenció en les addiccions.